El curs escolar ja està en marxa. Els nois i noies tornen a les aules. Us presentem unes quantes aplicacions que els poden ajudar a l'hora de fer deures a casa. Wolfram Course Assistant ens ajuda a entendre matèries com les matemàtiques, la física, l'estadística. Es troba tant per a iOS com per a Android, a un preu al voltant dels 2 euros. Autodesk Sketchbook és una aplicació de dibuix. Permet simular un llapis, ploma o pinzell. La versió gratuïta inclou 10 pinzells predefinits, eines de simetria i transformació proporcional i la possibilitat de treballar a pantalla completa. Com l'anterior, està disponible per a iOS i Android. NG World Atlas és una aplicació de National Geographic que permet explorar el món a través d'un atlas i tenir accés a dades com ara banderes, fets o estadístiques dels diferents països. A més, permet descarregar mapes i compta amb jocs de preguntes per estudiar. La podem trobar a l'Apple Store a un preu de 1,99 dòlars. Photomat és una aplicació que fa servir la càmera del nostre smartphone per escanejar les operacions matemàtiques que ens proposen i ens diu el resultat i els passos que s'han seguit. L'aplicació és gratuïta i està disponible tant per a iOS com per a Android. I Quadernos són la versió digital dels tradicionals Quaderno Rubio, que s'han fet servir per aprendre a llegir, sumar, restar, multiplicar i dividir. L'aplicació és gratuïta i els quaderns es poden comprar a un preu al voltant d'un euro. Finalment, per aprendre idiomes hi ha múltiples aplicacions. Entre elles destaquem Duolingo, una app totalment gratuïta amb la que podem aprendre anglès, francès, alemany, italià o portuguès a través d'un aprenentatge progressiu i a diferents nivells.